a la presentació de la candidatura del Bloc Nacionalista Valencià i els Verds Esquerra Ecologista del País Valencià a l'Ajuntament de Sant Joan en aquestes eleccions municipals del 2007. Avui, 300 anys justos després de la batalla d'Almansa, el Bloc es compromet a fer una política de baix cap a dalt, atents i sensibles als interessos de ciutadans i ciutadanes, no als de les urbanitzadores, atents i sensibles als interessos reals dels nostres veïns i veïnes, no subjectes ni sumisos a les estratègies polítiques dels que governen a la Diputació, o a la Generalitat o a la Moncloa. Atents i sensibles, en definitiva, a tots els santjoaners i santjoaneres, no als de la política populista que busca el ressò immediat i mediàtic d'obres públiques i d'última hora, de bifitaris desemperats, de pistes de BMX que els nostres joves no poden usar, d'oliveres mil·lenaris, desenrelades que acaben marcides de tant de trasllat, de parcs industrials fantasmats. El Bloc no fa política populista, perquè a les seves llistes figuren ciutadans i ciutadanes que són poble, que viuen del seu treball i que no necessiten l'activitat política per justificar un sou. Per això, en l'elaboració de la llista no hi ha hagut punyalades per aconseguir llocs de privilegi. La llista de candidats que tot seguit us presentaré està formada per dones i homes moguts només pel seu compromís per Sant Joan. El Bloc té ben presents les necessitats, no dels militants ni dels votants, sinó dels ciutadans i ciutadanes de Sant Joan. Per això, el Bloc compta. Vosaltres compteu. I el Bloc compta amb tots vosaltres per seguir fent una política des de santjoaners i santjoaneres. Una política popular, no populista. Una política des de baix cap a dalt.